Ja és oficial, avui mateix l'Incasòl ha cedit de manera gratuïta els terrenys dels voltants del centre fluvial del Delta a l'Ajuntament de Deltebre pel futur parc fluvial del Delta. Una qüestió que va avançar en exclusiva l'alcalde de Deltebre en una entrevista ahir a Ràdio Delta. I avui, pues, aquí, ja que tenim l'entrevista, podem anunciar que demà mateix l'Incasòl mos farà la cessió anticipada dels terrenys que fan referència al parc fluvial del Delta. I estem parlant de pràcticament 6.000 metres quadrats que aniran destinats a parc de lleure, donant aquest punt de connexió en el centre fluvial i donant aquest punt de cara al riu, i que es complementaran en el futur embarcador fluvial, en la zona hotelera i en una zona verda que de moment se farà habilitada per aparcaments. Fa unes setmanes la Junta de Govern local va aprovar el projecte que ha permès donar un pas més endavant, i la intenció és treure a concurs l'arranjament dels terrenys la setmana que ve. Ho llegirà durant la setmana vinent, si tot va bé, i demà ja fem la formalització dels terrenys, traurem el concurs de les obres d'arranjament que se situa al voltant de 200.000 euros. Per la cessió dels terrenys gratuïts, l'Ajuntament ha fet un canvi d'urbanització per permetre l'aprofitament urbanístic hoteler d'aquell espai a l'Incasòl.